Vine al Correllengua. Vine al Correllengua. Vine al Correllengua. Perquè menjar vegetarià i vestir-se amb roba orgànica i del comerç just és cosa de tots. Perquè vull defensar la llengua catalana, per defensar la cultura catalana i sobretot per descobrir nous productes catalans. Sí, perquè penso que el Correllengua és la festa, l'última festa i la boníssima festa d'aquí tot el nord. Perquè descobriràs productes catalans produïts a Catalunya Nord. Vine a reivindicar els nostres drets com a poble, com a nació, com a país. Perquè descobriràs el ball de Serrallonga, els castells, les gralles, els orgullosos, la marxa de torxes i els diables. Perquè som tots diferents. Perquè me vull integrar. Perquè vull el català a l'escola. Perquè el Correllengua és la llengua. Córrer, caminar, saltar, no importa gaire. Però la llengua, la nostra llengua, ningú més que nosaltres la defensarà. Viva el Correllengua. Perquè és a Perpinyà i a Catalunya Nord l'única manifestació unitària no partidista per reivindicar la llengua catalana. Aquesta llengua mil·lenària et necessita, la necessitem i, per tant, vine i veniu tots al Correllengua. Vine al Correllengua!